Vols que m'aixequi jo et quedes aquí i vas ajudant? Jo em poso al mig, em sembla. Sí, i nosaltres ens canviem així quan sigui el moment perquè hem d'estar... que parla des d'aquí. Més bé tu al mig, sí senyora. Millor. Hola. Bé, bon vespre. Com ja sabeu, avui és el darrer acte d'aquestes jornades sobre el que està passant al Mediterrani, organitzades per la Fundació Solidària Flama i el Casal Popular El Rostoll. En primer lloc, volia saludar a tots els que heu vingut i també a tots els que ens esteu seguint en directe per via streaming. Bé, abans de parlar del tema d'avui, voldria recordar-vos que davant l'anomenada crisi dels refugiats, més de 40 col·lectius, entitats, partits polítics i sindicats diferents s'han unit per convocar una setmana de lluita per les refugiades. Aquesta setmana de lluita serà la propera, del 13 al 20 de juny, coincidint en que el 20 de juny és el Dia Mundial de les Persones Refugiades. Per aquest motiu, ara més que mai, ens hem de mobilitzar per reivindicar els drets de les persones refugiades i migrants, com per exigir també que els estats compleixin amb les obligacions que tenen amb aquestes persones. Aquesta setmana tindrà com a punt central una gran manifestació el diumenge 19 de juny a Barcelona a les 6 de la tarda a la plaça Universitat, sota el lema Obrim fronteres, volem acollir. Avui parlarem sobre l'islamofòbia i hem convidat a la Fatija i a la Carme. L'acte també es completarà amb un sopar popular a les 10 aquí a la plaça i amb l'actuació musical del cantautor Xavier Mayora de La Figuerosa. Referent a la islamofòbia, com bé sabeu, els atemptats darrers que hi ha hagut els de Brussel·les, de París i també els desplaçaments massius de població cap a Europa han contribuït a l'augment del rebuig a tot allò que té a veure amb l'islam. També un rebuig que parteix d'una visió homogènia i descontextualitzada de l'islam i que és instrumentalitzat per les propostes polítiques d'ultradreta per assolir els seus objectius. I bé, per parlar-nos d'aquest tema, us presentaré a la Fatija. La Fatija Almouali és llicenciada en Ciències Econòmiques i tècnica d'acollida a l'Ajuntament de Granollers. Ens reflexionarà sobre la islamofòbia i ens presentarà el llibre Combatir la islamofòbia. Ella va néixer a Tànger, es va llicenciar en Ciències Econòmiques i va exercir com a professora abans de vindre aquí a Catalunya l'any 2000. S'ha implicat en diverses iniciatives i moviments contra la discriminació i per la justícia social i participa regularment en la taula d'igualtat de Granollers, on aporta una visió intercultural. Després intervindrà la Carme. Ella és membre de la plataforma Unitat contra el feixisme i el racisme i aquesta plataforma és un moviment ampli format per centenars d'entitats, col·lectius i associacions amb l'objectiu comú de fer front al feixisme i al racisme a casa nostra. I bé, ja us deixo amb la Fatija. I dir-vos que en acabar hi haurà un torn de preguntes. Moltes gràcies. Puc agafar el micro? Sí. Hola, bona tarda. Primer de tot, agrair-vos el fet de convidar-me a passar amb vosaltres aquesta tarda i de compartir entre tots unes reflexions i unes idees i sobretot intercanviar i debatre sobre elles. Abans de parlar de la meva petita participació en el llibre titulat Guia per combatre la
la islamofòbia, m'agradaria fer una petita introducció al significat d'aquest concepte o aquest terme. M'han dit que no es veu bé, no, per aquí? No massa. Llavors, haig d'anar llegint tot el que normalment tinc escrit allà. Primer de tot, la definició. Els autors que han estudiat aquest fenomen o no estan del tot d'acord o no tenen una definició consensuada entre ells. Hi ha alguns que pensen que la islamofòbia és un racisme cultural, altres que pensen que és un racisme religiós i alguns altres que pensen que és una guerra de classe, com qualsevol altra guerra de classe que hi ha. Ara, el que no es pot negar, o tothom està d'acord en que aquest fenomen es manifesta en actes ben concrets. I aquests actes els podem classificar en dos grups. El primer grup és uns tipus de violència simbòlica i l'altre és la violència física, que moltes vegades és la conseqüència de la violència simbòlica. De la violència simbòlica podem dir el tracte hostil, humiliant i denigrant als musulmans, que moltes vegades es manifesta en els llibres i els escrits dels viatgers, sobretot abans de l'època colonial, d'aquests escriptors que han anat retratant la persona musulmana dels països musulmans abans de la colonització. Després tenim el tracte humiliant també dels mitjans de comunicació i després passarem un vídeo. No sé com sortirà, però el vídeo sí que l'hem de passar. El tracte institucional. Moltes vegades, i més ara, veiem que la imatge de l'immigrant és sempre tractat, en el cas dels homes, com a violents, com a terroristes, i en el cas de les dones, moltes vegades la dona és la submissa, la que no té veu, no té autoritat, no té presència. I això, en el cas nostre, com a persones musulmanes, ho notem quan tractem amb l'administració, ho notem al carrer, ho notem en les escoles. Les persones musulmanes que ja estem aquí vivint i tenim els nostres fills estudiant, ho veiem en els llibres del text, fins i tot ho veiem en el tracte dels professors amb les persones musulmanes i també amb els alumnes. Això no és només la percepció de les persones musulmanes, sinó que són dades ja estudiades i estan ja publicades en les recerques fetes sobre el tema. Per exemple, en el cas de les escoles, hi ha un estudi fet ara no em vendrà el nom del poble al cap, Oviedo? Sí. Un institut allà, hi ha uns investigadors han fet un estudi en un institut allà i han escrit unes quantes paraules, la presenten als professors i els demanen, sense reflexionar gaire, els donen 5 segons i a cada paraula han de dir el que els passa pel cap, així sense reflexionar massa. Llavors, la paraula islam, la majoria dels professors, i estem parlant de professors no de gent normal del carrer, sinó de professors, gent amb formació i cultura, l'estudi aquest diu que el 80% dels professors relacionen l'islam amb el terrorisme, amb el fanatisme i amb la violència. La pregunta és si el 80% dels professors, que segurament no serien només d'aquest institut o d'aquesta escola, pensen això de l'islam,
com veuran els alumnes que tenen d'origen musulmà, com els tracten, què esperen d'aquests alumnes. I dit això, en aquest cas a mi m'interessa molt el tema dels alumnes d'origen estranger, però que són musulmans o musulmans en general, però si haig de concretar més, si parlo, per exemple, dels alumnes d'origen marroquí, no sé si teniu algunes dades sobre el tema, perquè sempre es publica que els alumnes d'origen immigrant tenen un percentatge de fracàs escolar molt alt. Si jo haig de parlar dels alumnes marroquins, jo us puc assegurar que gairebé el 80% no arriben a treure l'ESO. Llavors, si relacionem, hi ha molts factors segurament, però si a més tenim el factor del professor, a mi personalment no m'estranyaria que hi hagi aquest resultat amb aquests alumnes. Llavors, el tracte aquest discriminatori i hòstil als musulmans es viu també en el món laboral. I jo crec que, no sé si esteu al cas de l'última publicació d'una noia que l'han fet fora de la seva feina perquè ha decidit portar el vel. Llavors, per aquest motiu, l'empresa l'ha fet fora. Quina llàstima que aquí no es veu. Amb tot això el que volia dir és que constatar aquestes actituds en la feina, al carrer, en l'escola, en els mitjans de comunicació, deixa ben clar que la islamofòbia existeix i que és un fenomen que creix. Llavors, el fet de veure'l com a violència simbòlica no sempre és el tracte aquest als musulmans no sempre es queda amb la violència simbòlica, sinó que moltes vegades i més últimament passa la violència física. I l'últim cas, en gairebé la majoria dels països europeus i també als Estats Units s'han denunciat casos i l'últim cas d'aquí d'Espanya, no sé si us ha arribat perquè aquestes coses passen molt poquet per la televisió, no els donen la importància que normalment donen a altres actes si estan comès per la comunitat musulmana. Llavors, tenim el cas del guàrdia civil que va matar un conductor marroquí, un pare de 38 anys, i després declara que, les seves paraules textualment, diu: antes de que un moro nos reviente de un bombazo, lo reviento yo. Vull dir que declaracions d'aquest tipus ja deixen claríssim que alguna cosa s'està creixent a nivell social i aquesta cosa, si no es fan o si no s'adopten mesures per frenar-la, la convivència segurament serà cada cop més difícil. La islamofòbia també té cares de persones molt conegudes. No es veu res, no? Per aquí? Aquí tenim a Le Pen de França, Jean-Marie Le Pen. Tenim a la seva filla. Tenim a Trump dels Estats Units i el nostre Anglada. Llavors, la islamofòbia té cares ara conegudes, persones que no tenen altre discurs que insultar els musulmans i és un discurs que els permet vot, presència, fama i fins i tot viure la vida. Vull dir, al nivell econòmic també els va bé. La islamofòbia, segons autors francesos, ha començat a estar conceptualitzada teòricament als anys 80 a França. Dic conceptualitzament, però normalment com a fet constatat
hi ha molts autors que diuen que, segons els països, per exemple, a França, el tracte islamòfob ja era el seu tracte colonial quan encara estava en Algèria. I el famós vel que està prohibit a França, que no està prohibit de fa 4 anys o 10 anys ni tampoc 30 anys, sinó que fins i tot en l'època en què estava colonitzant a Algèria, el primer que buscava és treure el vel a les dones algerianes d'allà d'Algèria i després, i això ja està recollit per Fanon, que diu que França va agafar un grup de dones a una plaça de la capital algeriana, va treure el vel a aquestes dones i després va fer fotos publicat per als mitjans de comunicació conforme la política francesa en aquests països és una política de modernització d'aquests països. I llavors la modernització passa per aquests actes. Llavors tot el que està passant ara és només una continuació d'una pràctica, d'una política i d'uns actes que tenen els orígens ben lluny en la història. La islamofòbia també va ser darrere, com diu Eduard Said, va ser darrere dels atacs a Iraq i a Estats Units, perquè l'imaginari aquest que van construir conforme l'enemic el tenim a Afganistan, l'enemic el tenim a Iraq, llavors hem de fer una política preventiva i hem d'anar ja a destruir-lo perquè si no vendrà ell a destruir-nos, per Eduard Said és la islamofòbia que ha portat aquesta gent a destruir tot un país i deixar-lo en la ruïna fins al dia d'avui. Aquí al nivell europeu o occidental, jo personalment no reconeixo aquestes denominacions de món occidental, món islàmic, perquè el món islàmic està constituït per 1.500 milions de persones i molts països. Molta gent fins i tot no distingueix entre una persona àrab i una persona musulmana i no saben, per exemple, que en molts països àrabs hi ha molta gent cristiana, hi ha molta gent jueva i són gent de tota la vida d'allà. En Síria, per exemple, hi havia, ara ja hem de dir, hi havia molta gent cristiana de tota la vida d'allà. En Palestina també, en Jordània, en Egipte, en Iraq. Llavors, molta gent pensa que totes aquestes persones que venen refugiats són musulmans i que entraran aquí i cometran actes tal com havia passat en París. Vull dir que la gent confon moltes coses, no té coneixement de base i fan cas al que escolten per als mitjans de desinformació. Llavors, dic que com que el món àrab no és una unitat homogènia, el món occidental tampoc. Ni la història, malgrat comparteix potser una geografia comuna, que tampoc és així, perquè el Japó, per exemple, forma part del món occidental i no està en Europa, ni tampoc està en Estats Units, però a alguns els ha semblat molt bona idea fer dues categories, uns que són els occidentals i uns altres que són un altre món, els occidentals que són els civilitzats, els que tenen valors humans i uns altres que són la barbària i la violència i el fanatisme. Llavors, a molta gent confon com que té la confusió aquesta entre l'àrab i el musulmà, moltes vegades les idees que té percebudes sobre les persones d'aquests països són, diguem-ne, vull dir que no són correctes o fins i tot falses, com ens ho mostra el vídeo aquest.
verdad que está el Islam poquito a poco, de una manera o de otra, entrando en nuestra civilización occidental. Y esto es peligrosísimo. Ahí, en lo de Alemania, es un terrorismo solapado. Aquí con este velo. Ahora, constato que cuando los hombres musulmanes están acostumbrados a ver a sus mujeres vestidas así, tapadas todo salvo la cara y los pies, cuando vienen aquí y ven a una mujer con una minifalda o enseñando los brazos o con la novia de la mano. O con la novia de la mano, piensen o puedan pensar muchos de ellos que esto es barra libre y luego pase lo que ha pasado en Alemania. Es decir, en España o en Occidente en general, la mujer se viste como le da la gana, se tapa o se destapa y ningún tipo de vestuario es considerado una provocación. En ese mundo, lamentablemente, sí. No, y no están dispuestos a aceptar las pautas culturales de comportamiento y de respeto a la mujer que aquí están sólidamente arraigadas. Lo de Dolce y Gabbana, yo creo que tendrían que taparles también las manos, la cara y los pies, que es lo que les dicen que les falta. Y lo hacen sencillamente por negocio, por dinero puro y duro. Porque hay un mercado ingente, enorme y además en continua expansión. Porque ¿Y por qué no lo van a hacer si tienen negocio? La gente de religión musulmana tiene hijos, cosa que nosotros no hacemos, los cristianos. Os voy a contar una cosa de un peletero que no vende ya ningún abrigo de piel, porque ya en Occidente nadie se pone un abrigo de piel, pero se los vende a todos estos países árabes ricos, a los ricos. Bueno, ¿sabes lo que pasa? Que ¿dónde se lo ponen? Que es lo que yo le dije. ¿Cómo se lo ponen en donde hay 50 grados de calor allí? Bueno, pues se ponen en sus palacios, en sus fiestas y todo, el aire acondicionado fuerte, para entrar con la piel. Para poner con él. Me lo ha dicho, y vende muchísimo. Son musulmanas y tontas, que no te habías enterado todavía, Villa Castilla. No, pero sí, pero si aquí tenemos una Alhambra, si aquí tenemos lo más maravilloso de este país lo han hecho ellos. Bueno, venga, vamos a relajar el ambiente. La Catedral de Burgos, por ejemplo, han hecho la Alhambra, toda una serie de cosas que no teníamos. Se bañaban cuando nosotros no nos bañábamos. Vamos a hablar el puente romano de Toledo, de otra guerra mucho más pacífica. ¿Has visto a Shaima sin velo? He vist a Shaima... Qué mona. Això per molta gent nostra és el pa del dia. Tu poses la televisió i sobretot quan passen actes com aquests. A mi el que més em fa mal no és això, perquè jo crec que amb els anys que porto aquí ja he après a saber almenys no agafar aquests tipus de canals, almenys això, per evitar sentir-me fatal després. Però hi ha altres coses que no es poden evitar i és, per exemple, que els nostres fills vegin això. I és el que passa. I quan viuen això, se senten molt ofesos. I que els fills se senten molt ofesos, que tinguin ràbia, vol dir que el nostre futur està en un punt molt gran d'interrogació. Jo personalment és això el que em preocupa. I si estic participant en actes amb persones que lluiten en contra de tot tipus de racisme, és per això, perquè jo no vull que el futur, ni d'aquí ni en lloc, sigui de confrontació. Confrontació perquè hi ha unes persones que tenen uns interessos ben concrets darrere d'alarmar la població de baix, però que ells ja viuen les seves vides. El que no volen és que nosaltres, les persones de baix, podem viure en pau. I no sé si us puc demanar de fer un petit exercici. Les persones que tenen sensibilitat, per exemple, catalana, o persones feministes, o si en lloc de canviar la paraula, per exemple, aquí, musulmana, musulman, musulman, musulmana, per català, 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 català. O dona, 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 dona. I ja veuràs després que són coses que són d'emocions, no és per molt que tu enraones a sobre, són coses d'emocions. Jo quan el ministre Wert va dir que ell espanyolitzarà els espanyols, jo treballo en una oficina on treballo amb gent catalana i vaig veure la indignació de les persones. I vaig veure la indignació en aquesta i em va fer recordar la meva indignació. Jo vaig arribar a entendre la indignació d'aquestes persones
perquè jo he passat per molts moments d'indignació per el que diuen polítics, mitjans de comunicació, moltes vegades la gent al carrer, i són coses que explico en el petit escrit que he fet participant en el llibre. Allà jo parlo sobretot de la meva experiència, és un testimoni personal, i allà parlo d'aquestes petites coses que et fan indignar. Llavors, quan les meves companyes ahir a la feina estaven molt indignades per la declaració de Wert, els he entès perfectament, perquè jo he passat moltes vegades per aquests moments. Aquí tenim un altre vídeo, que aquest és molt curtet, d'una noia que va participar a Gran Hermano, que va entrar amb el vel i després, quan va sortir de Gran Hermano, va treure el vel, i aquí la reacció. Qué guapa está Shaima sin velo. Está guapísima, no la conocía, de verdad no la he conocido, ya le he dicho que ha hecho estupendamente quitarse el velo y ser una persona como nosotros, sin velo. Bueno, y ahora... Ja està, sí, no, ja està, és petit. Sí, la Glòria, una persona com nosaltres, vol dir que les altres no són persones. Sí? És que aquí m'hagués agradat que es vegi bé les diapositives, però bueno, si no es pot, no es pot. Sí? Torno una mica enrere. Jo, més que islamofòbia en general, m'interessa més el tema d'islamofòbia i dona musulmana, potser perquè tinc una mica la sensibilitat feminista aquesta, i per això estic també a la taula d'igualtat de l'Ajuntament de Granollers, que és una taula que treballa el tema de la dona i que intenta sensibilitzar la població, i també intenta treballar amb les escoles i més llocs on es pot sensibilitzar més amb el tema d'igualtat d'oportunitat i de condicions. Llavors, quan parlem de dona musulmana, una cosa que hem de tenir ben clar, jo crec que la majoria de vegades també se li va del cap, se li va de recordar això, que aquí en Espanya hi ha molta gent musulmana, hi ha moltes dones musulmanes. Llavors, quan diem dona musulmana, com el vídeo anterior, directament pensant en aquella dona immigrant. I moltes vegades el comentari que ve darrere, si no vol treure el vel, si no li agrada viure aquí, que vagi al seu país. Jo puc anar al meu país, i la musulmana d'aquí de tota la vida. Jo, poc importa amb mi, jo no tinc cap problema, però vull dir que s'ha de trencar la mirada aquesta, que l'islam no té fronteres. L'islam és una creença, i una persona musulmana pot viure al Marroc, com pot viure aquí, com pot viure a la Lluna quan ens facin la ruta cap allà. Vull dir que la religió no té fronteres, i aquestes persones que et diuen a la mínima, si no t'agrada vés al teu país, jo prefereixo més parlar de la dona d'origen immigrant, perquè de les musulmanes espanyoles tenim moltes dones, la Natàlia Andujar, que ella escriu llibres i escriu articles i fa conferències i participa a la universitat per explicar la versió de les dones musulmanes. Llavors jo prefereixo parlar del que conec més bé, perquè a més és la meva pròpia experiència. Normalment, ho veieu aquí, la foto? Principalment és la imatge que té la majoria de la gent de la dona musulmana. Dona musulmana vol dir el vel imposat per el seu home, per el seu pare, per el seu germà. Ella no té veu, ella no pot decidir per ella mateixa, i és una dona que només no para de tenir fills i està allà cuidant a l'home i els fills. Jo crec que en el vídeo heu sentit quan una va dir és que elles fan molts fills, no com nosaltres, les cristianes. Vull dir que ja d'Occident l'ha passat a cristians i musulmans. Nosaltres fem molts fills i els cristians no fan fills. La imatge aquesta, mentre no la trenquem, difícilment podem conèixer aquestes dones, i difícilment
podem establir relacions amb aquestes dones i difícilment aquestes dones poden integrar-se en la societat receptora. Dic difícilment i aquí perquè el tracte al carrer, el tracte a l'administració, el tracte a l'escola, és que són moments d'incomoditat successius i cada vegada, i cada dia. Llavors, vulguis o no, prefereixes al final quedar-te en el lloc on et sents més protegida, més tranquil·la, més lluny de les mirades i dels comentaris. I ara què ve després? És que no els deixen sortir de casa. És que els tanquen a casa. És que no els deixen participar ni fer vida, és que no s'integren. És que no s'integren. Vull dir que hi ha uns mecanismes indirectes que empenyen aquestes dones a quedar-se a casa, el tema laboral. En el llibre explico la meva experiència i com quan vaig venir aquí per reagrupació familiar em van donar una targeta de residència sense permís a treballar. Al 2000 em van donar una targeta de residència sense permís a treballar, una cosa que em va sorprendre moltíssim, però més que sorprendre és que em van indignar perquè se suposa que jo vinc d'un país categoritzat com a país del tercer món i ja tenia una vida laboral, social, personal. Arribo aquí al país del primer món, de llibertat femenina, i em donen una targeta de residència sense permís a treballar i llavors m'obliguen a ser dependent del meu home i a més de quedar-me a casa, perquè si no puc treballar, què faria jo al carrer? Sí que anava a aprendre l'idioma, però més que això, què puc fer? Llavors, moltes vegades polítics i no polítics et diuen és que 10 anys i no parla l'idioma, és que 15 anys i no parla l'idioma, però ningú intenta buscar per què aquesta gent, què hi ha darrere, i ningú reflexiona sobre el seu comportament amb aquesta gent, ni la seva mirada, ni moltes vegades els seus comentaris. Aquí tinc cites de persones que han estudiat aquest col·lectiu. Diu, per exemple, la Sheila en una recerca del 2012, las últimas en ser atendidas en el mercado o recibir miradas de recelo. Algunas han recibido amenazas en la calle y agresiones verbales que, lógicamente, les han asustado y coartado su movilidad en el espacio público, por temor a que les pudiera suceder algún percance. Algunas de las que portaban la mira es un vestit llarg y negra o niqab, decidieron dejar de salir de casa y otras solo lo hacen acompañadas por hombres que las puedan defender en caso de altercado. Vull dir que al final els empenyem a buscar l'home perquè els protegeixi del que els passa al carrer. Una altra investigadora diu, el discurso compasivo que las representa como pasivas, sumisas e ignorantes tiene un curioso correlato en el escaso espacio laboral, legal y intelectual en que esta sociedad las encierra, que esa fuera además ayuda a observarlas como sujetos activos e inteligentes que se esfuerzan por dejar atrás la marginación y la precariedad y intentan compaginar lo mejor de ambas culturas, la de origen y la dominante en la sociedad de acogida. Aquestes senyores del vídeo parlen de la dona musulmana, com si ells ja han fet el viatge a tots els països musulmans i coneixen la dona d'Indonésia, de Turquia, d'Iran. Jo no m'atreveixo, per molt que sigui musulmana, per molt que sigui àrab, no m'atreveixo a parlar de la dona ni àrab ni musulmana perquè no tinc el coneixement suficient. Seguríssim, molt més que aquestes senyores del vídeo, però igualment no m'atreveixo a parlar amb el nom d'elles. Ara sí, la dona marroquina jo crec que tinc prou coneixement per poder parlar amb el nom d'ella. Es veu una mica? La dona marroquina al Marroc als anys 50, 40-50, així anava. Al Marroc sempre hi havia aquesta dualitat de persones que van tapades fins al dia d'avui, de persones que van tapades. Aquí teniu una mestra amb la seva gelava i al costat tenim les dones amb minifalda. Dones amb minifalda simplement perquè teníem allà des del 29 la colonització francesa. Llavors van a l'estil francès i com veieu
és molt abans de que la dona espanyola porti la minifalda, ja la portava la dona marroquina. El que passa és que ja després algunes tornen a portar roba més llarga, algunes altres decideixen fins i tot portar el mocador o alguna cosa, però sempre en la majoria dels casos, i parlo com a marroquina, quan dic la majoria, més del 95%, és decisió pròpia de la persona. El Marroc actual, no sé si coneixeu aquestes persones, aquí tenim la Fàtima El-Mernissi, que és una sociòloga i escriptora molt coneguda, fa 4 mesos que va morir. Tenim una altra escriptora, tenim l'anterior ministra, l'actual ministra, la que porta el mocador d'aquesta part, l'altra és una altra escriptora, i tenim aquestes dues de sota, que són actrius. I en referència al vídeo, que els homes estan acostumats a veure les dones així, els nostres homes estan acostumats a veure de tot. Vull dir que al carrer marroquí en general, aquí la universitat, el carrer, aquí joves participen en les manifestacions, en les reivindicacions, aquí dones esportistes, aquesta per exemple és la Nawal, és de les que va guanyar una medalla en les Olimpiades del 85, em sembla. Vull dir que ja veieu com va la Nawal, com va el pantaló curt que porta, i després fa uns 5 anys que va deixar de ser ministra d'Esports. Vull dir que al Marroc, almenys, com que he dit abans, al Marroc almenys mai ha passat res a una dona, ni van matar a una dona, ni van a una dona per no portar el vel o per anar amb minifalda. Ara, molestes al carrer a vegades? Sí, no dic que no, però quantes dones també aquí es molesten pel carrer per la manera d'anar vestides? El Marroc, com he dit abans, és el Marroc de dualitat, sempre trobes l'última modernitat entre comelles i després les dones del camp, del carrer, de la classe pobra, que en la majoria dels casos viuen al voltant de les grans ciutats. Tu els coneixes perquè has anat al Marroc. La dona marroquina sempre ha sigut una dona activa, el mercat laboral allà és molt limitat, per això hi ha immigració, tot i així ella sempre busca fer coses. Poques vegades trobes una dona que passa tot el dia a casa sense fer res, poques vegades. Aquí tenim més cites, no sé com anem de temps. Yolanda Aixila una altra vegada diu: las mujeres magrebíes han sido sujetos activos en sus correspondientes países a lo largo de todo el siglo XX. Su participación social ha pasado por su incorporación al mundo laboral, su compromiso en los movimientos sociales y sus aportaciones en la expulsión de los colonizadores durante las luchas coloniales y durante la construcción del Estado independiente. Moltes vegades aquesta imatge real o aquesta realitat d'aquestes dones no s'entén o no es veu o no s'imagina en la societat d'aquí. En la majoria dels casos els imaginem així. Es veu la foto? Aquestes dones no són musulmanes, són jueves. Aquestes dones d'aquí són jueves i si voleu teniu el enllaç a sota, si voleu assegurar-vos de la informació. D'aquestes dones mai es parla. Quan es parla de la dona tapada de la base, sempre és la musulmana. No, hi ha altres cultures que tapen realment, perquè així no va cap dona musulmana. Com a molt va les d'Afganistan per al tipus de calor, sorra i tot el que tenen allà, van com van. Però d'aquesta forma jo no he vist cap, però ningú parla d'aquestes dones.
Consecuencias de la mirada aquesta islamófoba. Pues las investigaciones realizadas en Alemania ponen de relieve que el hecho de haber experimentado exclusiones racistas cotidianas suele contribuir a un aumento del deseo hacia un posible retorno e ir acompañado de una menor identificación con el destino migratorio. De este modo, se observa que estos inmigrantes tienden a identificarse más bien con el contexto de origen o solamente con el contexto local del destino y menos con el nacional. Aishela una altra vegada diu, ante esta realidad, ¿por qué muchas mujeres siguen llevando alguno de los velos disponibles? La respuesta estaría cercana a querer enfrentarse al rechazo. Y es sorprendente porque la imagen construida de estas mujeres las presenta como carentes de voluntad y fuerza, y sin embargo muchas resisten. Pues la Aishela fa una lectura molt intel·ligent al fet aquest de portar el vel, perquè moltes dones se treuen el vel al carrer, és que gairebé poques vegades les identifiques, sobretot si no parla, és que som molt semblants al nivell. Llavors, el més fàcil és treure el vel i anar així desapercebuda pel mig de les persones, però elles no van així. I què vol dir això? Vol dir que elles tenen una força d'enfrontar-se amb tot el que troben al carrer. Llavors, no és la imatge que hi ha d'una dona feble, que no pot i que no... Tenim aquí un expert, profesor marroquí en una universitat de Madrid, que diu: el inmigrante proyecta sobre la lengua su sentimiento generalizado respecto a la gente y a la sociedad que le acoge. Jo, per mi, això em dona la resposta o un dels motius que explica per què moltes persones, per molts anys que passen aquí, no acaben aprenent l'idioma. I em sorprèn perquè jo tenia una veïna que és marroquina, dic tenia perquè ara ha immigrat a un altre país, i ella és amaziga, vull dir que quan va venir del Marroc aquí, ella no sabia res de l'àrab. El que passa és que nosaltres ja som dues famílies que parlem l'àrab, i aquesta dona, el fet d'estar amb nosaltres, de comunicar-se amb nosaltres, de passar el temps amb nosaltres, ha acabat parlant l'àrab perfectament com nosaltres, però català i castellà res de res. I allò m'ha fet veure clarament el que necessita aquesta gent és compartir espai amb la gent d'aquí per poder aprendre l'idioma i no només anar a classe una hora o 2 hores a la setmana. I a més que compartir espai és tenir un contacte i tenir un contacte sense estereotips, sense prejudicis i tenir un contacte càlid amb les persones. Com he dit abans, a mi el tema del futur em preocupa moltíssim. Em preocupa moltíssim perquè veig com està passant la cosa a França. I a França ja anem per la 5a generació. Tot i així, allò passat a París, no estic parlant només d'aquests últims atemptats, sinó d'abans. Llavors, per això jo dic que si no treballem junts i ja, el futur no és gaire de pau. Tenim un estudi fet aquí a Huelva que diu: cuando un padre o una madre presentan una situación de crisis, en este caso causado por la condición de inmigrante, esta no se da en el vacío y por tanto los familiares a cargo, en especial los hijos, se convierten en víctimas secundarias de la crisis de sus padres. Passo la cita de Navarro perquè crec que ja he anat allargant en el temps. Només volia ensenyar-vos aquesta foto perquè aquí la foto anterior era de la imatge que té la majoria de la gent de la dona musulmana o marroquina i al costat és un eslògan que vam fer nosaltres com a taula d'acollida fa un temps, fa uns 5 anys, explicant com el rol dintre de casa moltes vegades s'aprèn per als fills, depèn del que veuen a casa. Llavors, com veieu en la foto, això ja ho tenim molt assimilat, de la dona àrabo-musulmana, però moltes vegades oblidem que aquí també, i hi ha molts estudis sobre el d'aquí com de França i molts llocs,
el rol principal a casa o la feina domèstica cau principalment sobre la dona. I pel que fa al maltracte, jo crec que cada dia ja veiem les notícies i cada dia tenim una dona assassinada per la mà pel seu home. Cada any, aquí en Espanya, cada any, i ho dic perquè estic ficada en el tema aquest, cada any tenim entre 50 i 70 dones assassinades en mans dels seus homes. Així que machistes i patriarcals, jo crec que millor reflexionar una mica abans d'anar pronunciant com aquests qualificatius. Conclusió. Per combatre la islamofòbia, jo crec que s'ha de fer una mica de memòria i recordar la pròpia història d'Espanya. Ho veieu aquí, els refugiats espanyols quan anaven a França i anaven al nord d'Àfrica? S'ha de tenir una mica o fer servir una mica el sentit comú i unitat. I és el que estem fent nosaltres a través d'unitat contra el feixisme i el racisme. Perquè tenim claríssim que la intenció darrere de tot tipus de racisme, en aquest cas és l'homofòbia, la intenció és dividir-nos per poder després governar-nos millor. I moltes gràcies. Sí, vull tornar enrere. Bona tarda, bona nit. Moltes gràcies per... Sí? Millor la mà? Moltes gràcies per convidar a UCFR i a mi per poder venir a parlar un ratet aquí a Tàrrega i explicar què és el que fem a la plataforma i convidar-vos i estimular-vos a que vosaltres també us hi afegiu i en creeu una i aviam que ens sortim de tot això. Bé, veieu aquí que diem què és la UCFR, és la Unitat contra el Feixisme i el Racisme. La UCFR és un moviment ampli, podríem dir un moviment, una plataforma, format per unes 400 entre entitats i persones individuals, entitats, organitzacions i persones individuals adherides al moviment. L'objectiu de la UCFR és fer front a l'augment del feixisme i del racisme en aquest cas concret a Catalunya. Existeixen altres plataformes assemblades a la nostra, vinculades a nosaltres, doncs a Madrid, a Euskadi, alguna a València, però el nucli fort de la UCFR està a Catalunya. Molt a les comarques gironines, a Barcelona, una mica a Tarragona, a Lleida hi va haver-hi un nucli, però ara em sembla que està una mica afeblit, és a dir, que targarins, animeu-vos. Bé, una mica d'història. La UCFR va néixer a l'estiu del 2010, perquè Plataforma per Catalunya, el partit de l'Anglada, del senyor Anglada, es presentava a les eleccions autonòmiques. Sempre presumeix de la seva democràcia, però aquest és un partit autènticament feixista. I això ens va alarmar. I val la pena recordar que als anys 30, una altra crisi econòmica va afavorir l'augment de la ideologia feixista a Alemanya, Itàlia i a la mateixa Espanya, amb les conseqüències que tots sabem.
És que no m'administro, que em falten mans. Bé, què és el feixisme? Segurament tots ho sabem, i a més aquí a Espanya, com que el vam aguantar tants anys, de seguida tenim a la boca aquest és un fatxa, aquest és un feixista, perquè després d'aguantar tant t'ha quedat el coco, no? Però valdria la pena recordar una mica que els moviments feixistes tenen unes característiques, diuen els estudiosos, que serien, que jo diré ara unes quantes només per situar-nos, tampoc és el gran tema de la intervenció d'avui, però bueno, que neguen la validesa dels valors de la Il·lustració i de la Revolució Francesa. Per tant, res del poder al poble, res de que la gent tingui dret a vot en el sentit profund, perquè el feixisme acaba sempre sent una dictadura, encara que ve disfressada amb pell de corder, perquè Hitler es presentava a les eleccions i Mussolini en principi també, però després acaben sent règims totalitaristes. Són uns nacionalismes radicals, agressius i molt militaristes i amb zero respecte pels drets dels altres pobles. No diré que sigui un partit netament feixista, però el Vox, aquell que va crear l'Aleix Vidal-Quadras, recordeu que la seva solució pel tema de Catalunya era que vingués l'exèrcit i s'acabaven les comèdies, escolta, pum-pum, pim-pam i ja està, no calia patir gaire. Per tant, són uns moviments abocats a caure en el totalitarisme. Això la història ens ho ensenya. En aquell moment històric també tenia una característica d'anticomunisme. Ara el comunisme està prou afeblit com perquè no els hi calgui. Però no era tant per la paraula, sinó perquè el que volia representar d'empoderar els desvalguts, el poble, el proletariat. En aquest sentit, això encara roman actiu, no? Té sentit encara. Sempre aquesta idea dels líders carismàtics que s'alimenten, sempre hi ha una figura rellevant i això és pràcticament imprescindible perquè hi ha un feixisme, almenys històricament i ara també. Aquestes característiques són les d'un partit, podríem dir, del feixisme històric i ara potser, com deia abans, no les trobaríem totes juntes, però sí que trobem trets d'aquest feixisme a molts moviments i a moltes circumstàncies. Ara, quan parlava amb Televisió de Tàrrega, jo els deia, si mirem, doncs potser ara la Plataforma per Catalunya no té una gran força. Per sort, vam fer, jo crec que també amb això UCFR, les persones van tenir paper a les eleccions municipals i van baixar la seva presència. Ara es presentaran aquestes generals per Girona. Ja sabeu que a Salt tenen inclús un regidor, encara en conserven un a Vic, en fi, han perdut però encara són presents. Però és que això genera un problema també que és molt important, que és que davant de la presència de partits feixistes o de moviments feixistes o d'associacions o organitzacions feixistes, les dretes incorporen els principis o de les propostes d'aquests nuclis feixistes, els incorporen, entre cometes, per no perdre clientela. I llavors et trobes que partits de dretes incorporen coses absolutament repugnants, que diries, home, no és un partit feixista, però això que proposes sí que ho és. El racisme absolut del García Albiol a Badalona o certes propostes del PP segons en quins termes, no? Els CIES, les fronteres, tot això és absolutament repugnant. I aquesta duresa s'incorpora per no perdre clientela. Dir, escolta, que els meus estiguin tranquils, no cal que votin els feixistes, que aquí ja estic jo per arreglar-ho. M'ha fet il·lusió posar-vos això. És que el juliol del 1936, precisament el 19 de juliol, s'havien de celebrar les Olimpiades Populars Antifeixistes, justament per contrarrestar les que s'havien celebrat a Berlín. Evidentment no es van celebrar perquè el 19 de juliol van passar masses coses en aquest país perquè poguéssim celebrar cap Olimpiada, però ara volem commemorar els 80 anys. Això no és organitzat per UCFR, però sí que hi participem perquè les tasques de sensibilització són molt importants. No hem de perdre la memòria i hem de recordar les coses que van passar perquè no es tornin a repetir.
Quins són els nostres objectius principals, els objectius de la plataforma? Doncs frenar les manifestacions feixistes i xenòfobes i racistes i evitar que els plantejaments feixistes entrin a les institucions de representació política. Això què vol dir? Que nosaltres, quan s'acosten unes eleccions, interpel·lem a tots els partits i els diem vine, que fem un acte en el que diràs que no faràs això, no faràs això, no faràs això, no votaràs dels partits feixistes, no els hi faràs costat, no faràs mai aliances, renegues d'aquesta llei, d'aquesta llei, d'aquesta llei. Aquest tipus d'intervenció, aquest tipus de crida als partits perquè es comprometin davant d'aquests fenòmens, ho trobem molt important. Per què? L'entrada d'un partit en una institució vol dir que amplifica la difusió de les seves idees. Encara que sigui molt minoritari, que no pugui intervenir directament en les lleis perquè no té força suficient, que a molts llocs tinguem por, a molts llocs sí que en tenen. A Àustria, ja vau veure les eleccions, van estar a punt de guanyar. Va guanyar els Verds pel vot per correu, que anàvem tots així pensant, ai el correu, a veure què passarà. Vull dir que i a França tenen una pujança, i el Pegida, i l'Alba Daurada a Grècia, per tant, no és una cosa tan llunyana. Nosaltres estem amatents amb aquest tipus de situacions. Com treballem? Treballem a prop, però treballem amb un sentit ampli i amb el món sencer, global. Perquè el feixisme existeix a molts nivells. Pots trobar una actitud feixista, racista, xenòfoba, la islamofòbia està per tot arreu, però també la pots trobar al teu barri, però la pots trobar amb aquestes organitzacions. La vergonya dels refugiats no és més que un símptoma de tot això ajuntat, de totes aquestes misèries. I UCFR també està en xarxa amb moviments d'arreu d'Europa. Com ho fan les entitats locals? Doncs les entitats locals, que són les que tenen més força, és a dir, hi ha una UCFR general, però té força la de Pineda, la de Barcelona, la del Bages, la de l'Anoia, la de Salt, tenen força les locals. El que fan és relacionar-se amb d'altres entitats actives en la seva localitat i fer les tasques que la realitat d'aquella situació, d'aquell moment, d'aquella localitat els hi demana. Us he posat aquí, encara que no cal que ho posés perquè entrant a la web de la UCFR ja ho trobaríeu, però aquí trobareu totes les organitzacions locals i comarcals que estan afiliades, estan sumades, formen part de la UCFR. No es veu massa bé, però aquí és perquè veieu que el 22 de març es van fer manifestacions simultànies a molts llocs. Es va fer a Barcelona, es va fer, ja ho veieu, a París, a molts llocs. Per tant, aquesta idea de la globalitat, que hi ha circumstàncies en què ens interpel·lem mútuament per fer manifestacions simultànies a tota Europa per cridar sobre aquestes qüestions, fer una crida. Però també, de vegades, són molt menors, a un barri, ja no és a una ciutat, a un barri de Barcelona. Volem un barri sense nazis, això era al Raval. Què he fet ara? No. I què fem? A més, per aconseguir aquests objectius que he citat, què fem? Doncs fem un treball de sensibilització, de difusió de materials, com teniu allí, per donar a conèixer, i fem també mobilitzacions, concentracions, actes al carrer, manifestacions, etc. Per exemple, aquí, quan el 12 d'octubre, que és una data que fa vergonya, li han canviat, li han tret el del Dia de la Raça, quan jo era petita es deia el Dia de la Raza, que ja més repugnant no pot ser, que celebris la raça d'algú ja és el colmo, com si fóssim gats o gossos la gent. I a més, ara es diu el Dia de la Hispanidad, no sé què celebrem, com vam anar a fer el burró cap allà, no sé què se celebra. Llavors vam fer una jornada molt bonica, per exemple, a Sants, no sé si la recordes, que dèiem 12 d'octubre, res a celebrar. El que hem de celebrar és la convivència, no la història d'un descobriment mal explicat, retorçat i totes les borrades que es van fer, per exemple. O també, aquest acte a mi
l'hi he volgut posar perquè m'agrada molt, em fa il·lusió que el veieu, que va ser una jornada que vam fer enguany, que va tenir, jo crec que molt d'èxit. Bueno, us volia ensenyar el cartellet, però no sé, és que no n'he trobat i no sé si n'he... Bueno, aquí era una jornada que començàvem a les 10 del matí i acabàvem a 2:45 del vespre i fèiem 4 tallers al matí i 4 a la tarda, i els tallers eren, perquè entengueu de què es tracta, d'això de la sensibilització, la reflexió, la necessitat de debatre, de discutir. Teníem un taller que parlava dels espais de culte, un altre d'escola islamofòbia, de mitjans islamofòbia, o què és l'antisemitisme i com combatre'l, i a la tarda hi havia, entre cometes, mesures antiterroristes de drets civils, islamofòbia i gènere, islamofòbia i migració, i jo em vaig apuntar amb un que em va agradar molt perquè penso que de vegades també hem de reflexionar sobre el que tenim molt a propet, o hem tingut segles molt a prop i hem estat molt injustos també, que és l'odi al poble gitano, la ignorància, i per tant vam fer també un taller sobre romafòbia que a mi em va servir de molt i em va fer pensar molt. Per tant, com veieu, la tasca de sensibilització comporta coses d'aquestes. De fet, això que esteu fent aquí s'adiria perfectament amb el que és una tasca de sensibilització per nosaltres. He posat les xapes, que les teniu allà, si us fa, vull dir que es fan actes i coses molt petites, des de fer unes xapetes o fer adhesius, perquè els portem i aixequem una mica la moral i ens fem companyia els que ens veiem marcats amb una cosa d'aquestes i la fem pública. O bé, vam fer una manifestació el 19 de març, també una manifestació magnífica a la tarda, a més una manifestació que tenia una part festiva i va ser molt, molt, molt interessant i molt nombrosa i molt important. Però hi ha també una tasca petita, silenciosa, que la podem fer, que de fet la fem i és necessària, que és com repartir papers d'informació, tabetes, vull dir que no són només els grans aconteixements els que ens ajuden a avançar i que creen sensibilitat, sinó que les petites coses també són importants. Fem pancartes, bueno. Parlant d'allò que us deia, que ens importa molt interpel·lar els partits que es presenten a les eleccions perquè no s'assumin a cap aquesta corrent que hi ha de, bueno, tots una mica més de dretes. Llavors, el fet que es manifestin públicament en el moment de les eleccions, tots els que ho vulguin fer, nosaltres ho trobem molt important. I per tant, vam fer aquesta, o vam fer aquesta altra reunió, que era una trobada també, que era veus contra, aquí no eren partits, eren entitats, associacions de veïns, col·lectius, o racisme, etc., per fer una suma de veus contra el feixisme i el racisme. Era una jornada molt interessant. També, aquesta de prou racisme que vam fer, hi ha aquí la preocupació, que sempre ha estat, però la preocupació per el fenomen dels refugiats era molt present. Perquè, bueno, he anat fent com a fons de les diapositives, no enquesta, però a les altres he posat un marc perquè no em voldria treure del cap aquest marc que s'està engolint tantíssimes persones cada dia per la desídia, la misèria i l'egoisme de països que tenen tot el que podrien donar, tot el que els hi sobra, i són incapaços ni d'ajudar a sobreviure la gent. Com funcionem? Funcionem en xarxa. Per dir-ho d'una manera simple, no tenim local, no tenim president, no tenim secretari, no tenim NIF. Som un moviment en xarxa, una plataforma. Tenim feines, cadascú fa la seva. Jo tinc una digníssima feina, que és la d'ocupar-me del material, doncs és una feina. Hi ha una altra comissió que es preocupa de les coses econòmiques, altra que és grups de treball que es munten de vegades segons les circumstàncies i les necessitats. Vull dir que no estic parlant d'una desorganització, estic parlant de que no hi ha jerarquia i que el que ens interessa és comunicar-nos amb rapidesa i respectar l'autogestió dels grups de treball, que la gent que està en un grup es fa una xarxa de comunicació i també parlem amb tothom, però, o sigui, ens ho expliquem tots, però funcionem d'aquesta manera. I una altra cosa que a mi m'agrada molt és que cadascú que està posat a la plataforma
Ho fa des d'àmbits molt diversos, des de cultural, veïnat, sindical, polític, esportiu. És a dir, que un pot tenir un compromís social, doncs, no sé, amb un sindicat, l'altre el pot tenir amb un partit, l'altre el té amb una plataforma d'acció civil, l'altre el té amb racisme, jo què sé. Cadascú decideix el seu compromís on vol. I per estar i formar part de UCFR només es necessita el compromís de lluita, ningú et pregunta d'on vens, ni has de renunciar a orígens, ni has de dir jo de mai a la vida cap partit, jo mai a la vida cap sindicat, jo mai a la vida no sé què. No, no. El que es necessita per formar part de la plataforma és un compromís sincer amb la lluita contra el feixisme, el racisme i tota mena de xenofòbia. Aquesta és la condició. I per tant a ningú li pregunten si la fatija és religiosa o no ho és, o a mi tampoc m'ho pregunta ningú. Cadascú defensa la possibilitat de manifestar les seves creences, això sí que estem tots d'acord, que tothom té dret a manifestar-les i a viure-les en llibertat. I que ningú et pot posar el dit a l'ull perquè pensis, sentis o creguis el que vulguis. I aquesta és la clau. I per tant, el que busquem són aquests mínims comuns per divulgar la naturalesa del feixisme, del racisme, de la xenofòbia, tot allò que fomenti l'odi i destrueixi la convivència a partir de premisses falses i algunes vegades populistes. Sabeu allò que diuen els de plataforma que deien primer els de casa? No, hi ha algun casal d'aquests directament feixistes o nazis que davant de la necessitat, malauradament, que hi ha hagut fins i tot d'aliments, donaven aliments però havies de ser espanyol. Donaven aliments, això és populisme miserable, però és populisme. Jo t'alimento però començo per tu perquè primer els de casa. Doncs per combatre tot això treballem així. I com ens financem? Doncs en les aportacions de les entitats adherides i amb les aportacions individuals. De tant en tant, la Teresa els fa un record anual i els diu no tenim ni per fer una enganxina, a veure si us animeu i col·laboreu. I col·laboren tothom en la mesura de les seves possibilitats. I no rebem subvencions públiques de cap mena, ni de l'Ajuntament, ni de la Diputació, ni de l'Estat, ni de la Generalitat, de cap mena. És així, no passa res, si hi ha una entitat que les rep, no passa res, vull dir com funcionem nosaltres. Això et fa una mica pobre, però et dona independència, no et deus a ningú. Com participar-hi? Ja ho trobareu, entreu a la web i veureu, si voleu informació, si voleu entrar a la web i veure tot el que us pugui semblar que és important. I jo també he portat, allí ho veureu, que és UCFR, si us sembla bé a l'acabar podeu agafar pamflets, tríptics o el que sigui, paperetes, perquè conegueu millor què és l'organització. També tenim, com som Twitter i tenim Facebook, per tant també es pot participar i es pot fer a través d'aquí. Aquest seria el final de la presentació, que tots a l'acabar poguéssim dir jo també estic en contra del feixisme i del racisme. Hi ha però una circumstància especial que afegeixo, tot i que em semblava que l'objectiu principal meu era convidar-vos o fer-vos veure, convidar-vos a... Puc baixar, que sí, no passa res. A fer-vos participar amb... Ja m'he tornat a perdre, no, tinc aquí. A fer-vos participar en UCFR, però hi ha un aconteixement, un fet, que el dia 19 de juny tenim una macromanifestació, en aquest cas a Barcelona, per obrir les fronteres i acollir els refugiats. És una vergonya el que passa. Hem elaborat materials també per poder tallar i respondre a totes les mentides i els rumors racistes que s'escampen al voltant dels refugiats. Aquesta idea de que ens envaeixen, de que Europa no els pot absorbir, doncs escolti, miri, amb tots els que han entrat no arriba al 0,1% de la població europea, els immigrants que han vingut. I a més, Europa no està sobrecarregada, té recursos, té necessitat de població jove, en realitat, o sigui que no hi ha cap excusa. I la seva resposta, la resposta de l'Europa oficial, és inadequada i és sobretot inhumana.
Els acords, diem aquí, no te'n fies dels acords dels despatxos. L'acord de la UE amb Turquia és una cosa tèrbola, fosca i miserable. I només fan, l'únic que fan és fer més difícil l'accés i fer més fàcil que les persones que volen venir morin en el mar. Recordem els eslògans dels nazis o dels feixistes. Abans no volem persones refugiades perquè abans hem d'acollir a la gent de casa. No és veritat. L'acolliment, la solidaritat no té límits ni hauria de tenir fronteres. Diu, és que s'haurien d'integrar, això ho ha explicat molt bé la Fatija, s'haurien d'integrar. Integrar què? Les societats les fem tots els que hi som. És veritat que pot haver-hi persones que no vulguin, pot haver-hi de tot, però no especialment les refugiades. El que necessitem és obrir el cor i deixar que aquestes persones arriben i no muntar-les guetos. És el que tu explicaves, t'envien al gueto i després diuen, ai, però si no s'integren. Home, clar, si fas un gueto. Ara passava per aquí, pel call jueu, home, no es devien integrar gaire perquè tenien aquesta porta d'entrada, fins que els van fer fora, una cosa per l'altra, no? En fi, les històries de les màfies. Si la Unió Europea és la primera que impossibilita els viatges segurs i legals, la primera que alimenta les màfies que transporten a la gent, als refugiats i als immigrants en general, és la pròpia Unió Europea. Diu, què diu la premsa sensacionalista? Diu, si acceptem persones refugiades, també vindran terroristes. És una mentida absoluta. Perquè si vas a mirar alguna acció terrorista o accions terroristes que s'han donat darrerament, eren persones del país, eren francesos de diverses generacions. Després t'has de preguntar per què ha passat. Però no eren una importació, ni molt menys. Les despeses, una cosa magnífica. El pressupost de l'Oficina Europea de Suport a l'Asil és de 15 milions d'euros. El pressupost del Frontex per responsable de frenar l'arribada de les persones, per ajudar-les, 13 milions. Per frenar l'arribada, 114. No fos cas. I la despesa militar de 300.000 milions d'euros. Per aconseguir la pau i la convivència no hi ha res millor. O sigui, imagineu-vos si fins a quin punt és important denunciar aquestes coses. L'altre dia, una anècdota personal. Vaig anar al banc, com que tots no és difícil triar, m'ha tocat anar al BBVA per diversos motius. I tenien una exposició dintre del banc sobre els refugiats, que em vaig quedar al·lucinada. El BBVA és el primer banc que inverteix en indústries armamentístiques, el primer d'Espanya, i té el cinisme de fer-nos una petita mostra sobre els refugiats, que també es necessita. Una cosa trista, 20.000 persones han mort al llarg dels últims anys intentant arribar a Europa. El que necessitem no és posar més obstacles, sinó vies segures perquè les persones que busquen refugi puguin viatjar a Europa sense arriscar la vida, ni haver de donar milers d'euros a intermediaris. Aquesta misèria de lo de Turquia no es pot ni mirar. Això és molt senzill, només cal voler-ho fer. No té complexitat, només cal voler-ho fer. I ara, no m'allargo més perquè ja és molt tardet, només volia acabar, mira, mentre es preparava això m'han vingut a la memòria uns versos del poeta valencià, Vicent Andrés Estellés, que parlant de la postguerra espanyola, deia: la postguerra necessita pa, medicines i amor. I jo crec que això és el que necessiten ara els refugiats. Pa, medicines i amor. Gràcies. Ara, si algú té alguna pregunta, obrim el torn de preguntes. Moltes gràcies. El meu nom és Lluís Messalles, visc a Tàrrega fa uns quants anys i primer que res volia felicitar la senyora
del Marroc que parla bastantíssim perfectament el català. Ja voldria jo parlar l'àrab com vostè el català. El francès potser ens en vendríem. Jo el que volia és explicar, perquè he vingut sobretot per veure la seva presentació sobre el tema de la islamofòbia. La islamofòbia és una paraula que no m'agrada. Ni la cristianofòbia, ni la negrofòbia, ni la blancofòbia, ni res. I jo tinc la sort o la desgràcia que vaig tindre l'oportunitat de viure a Iraq quasi 2 anys quan hi havia el senyor Saddam Hussein, el del bigoti. Va bé, la meva família va estar allà, jo estava treballant en una empresa espanyola i vaig estar allà vivint, anant pel carrer, comprant els puestos, parlant amb la gent i tot. Allà molta gent, sobretot la gent d'un cert nivell, parlava anglès, alguns parlaven francès, però bàsicament anglès. Vaig tindre l'oportunitat d'aprendre una dotzena de paraules d'àrab. Quan vaig tornar ja en sabia potser 15, se m'han oblidat 2 o 3. Jo el que sí volia dir una cosa que aquí a Espanya no s'explica, però jo crec que és una mica una culpa de la comunitat islàmica. La religió islàmica és una religió com qualsevol altra i té moltes similituds amb la cristiana, moltes. I la història és dels mateixos orígens i tot ve del mateix puesto, de la Mesopotàmia, on hi havia el riu de l'or i la plata. Això no ho sap gaire gent. El riu Tigris i l'Eufrates. I es deien el riu d'or i la plata. Per què? Perquè un riu, que em sembla que és l'Eufrates, era d'aigua transparent, com la plata, i el Tigris era una aigua més tèrbola, més marrón, que és l'or. Això és una cosa curiosa. Jo vaig veure a Iraq, vaig conèixer, em sembla que la religió musulmana té 5 preceptes, si no m'equivoco. No sé si... Un és la caritat, l'oració, la visita a la Meca i les altres 2 no me'n recordo. Però em sembla que és això. I jo vaig viure en primera persona una cosa curiosa que volia explicar aquí. Una família que treballava amb nosaltres allà a l'empresa nostra, un senyor que tenien una filla discapacitada, una nena petita que tenia problemes mongòlica o no sé el que fos. Llavors, el dia que ells notaven que la nena havia tingut una millora per lo que fos, al dematí s'aixecaven a l'alba, preparaven bocadillos, entrepans, i s'anaven a la mesquita a donar de menjar als pobres. O sigui, a mi, quan m'expliquen això, dic, com pot ser que aquesta gent després es matin per aquella cosa. El que sí que els hi puc dir és que els problemes del món islàmic estan dintre del món islàmic. Hi ha diverses faccions que a vegades van inclús per països i entre ells es barallen. Quan els musulmans van estar a Espanya, 600 anys, qui els va treure d'aquí? Els marroquins. Els marroquins van ajudar a l'exèrcit espanyol, els hispans, a treure els que venien de per allà del mig, on és ara Síria, com es diu això, el Líbano i Síria, per aquells països. O sigui, va ser els marroquins que van ajudar els cristians espanyols a treure. O sigui, al final no tenim raons per ser envejosos ni voler parlar. O sigui que el que hem de fer és tots entendre que quan estem en un puesto tenim que estar com el puesto. Jo vaig estar allà a l'Iraq treballant i clar, hi ha coses que ja no es fan. I per exemple aquí hi havia un xicot aquí sentat que anava amb els peus així i això als països àrabs és un pecat, és un insult. És un insult o no? El que passa és que, perdona, però vostè ha estat en Iraq, llavors s'ha de parlar de l'Iraq. Passar 2 anys a Iraq i després parlar del món àrab ja... Bueno, és difícil, he anat seguint. Però de totes formes sí me'n recordo que això, ensenyar la planta del peu és un insult. El poble on estava a Iraq. Sí, per això és com trepitjar. Sí, això és una cosa que els molestava molt. I en canvi la gent anava bé. Nosaltres teníem el personal que treballava a la nostra empresa, que al carrer les noies anaven tapades i tot això, arribaven dintre l'empresa, es treien les coses i treballaven com som, tothom i tal. I jo vaig tindre, era un hotel, llavors vaig tindre l'oportunitat de veure moltes bodes.
clar, les bodes són diferents d'aquí. No, està bé. És una pel·lícula que m'agrada molt explicar i explicar. Al final us explicaré una cosa. Les bodes musulmanes són diferents d'aquí perquè primer hi ha una boda que hi van només que les noies i les seves amigues i el nòvio i els pares, no? I llavors hi havia les noies ja espectaculars, perquè estan vestides... Només una cosa, en quin any vas estar a Iraq? Perquè Iraq ara ja... Ha canviat molt. Des del 2000... El senyor del bigoti encara. Com? Sí. Només volia saber l'any. No me'n recordo ara, però em sembla que va ser el 70... 70? 70 i pico. I com era Espanya, els anys 70? Com es casaven? Si es podia posar el peu o no sobre... El que passa és que molta gent li passa això. Això a Espanya... Però altres coses segurament que eren... Perdó, jo penso que després pot acabar d'explicar algunes anècdotes, però ara potser donem pas a si hi ha alguna altra pregunta perquè es fa molt tard i ja tenim un sopar ara a les 10. Ah, molt bé, és que ha acabat el Ramadan i ja poden sopar, no? O sigui, el Ramadan s'ha acabat. Sí, bueno, tots volem sopar. Només volia dir una cosa. A Catalunya, el meu pare em va ensenyar una cosa, que dos no es barallen si un no vol. Jo no vull barallar-me amb ningú. Algun altre comentari o qüestió, pregunta? No? Doncs donem aquí per acabat. No, només volia dir això, que moltes vegades... Ja, en el seu cas, va estar 2 anys, ja són bastants anys. Però jo sempre també dic, jo porto aquí 16 anys i em costa parlar d'Espanya, perquè jo he viscut des de... Jo vinc de Tànger cap a Montornès, el poble on visc, allà al Vallès. De Montornès sí que puc parlar molt perquè són 16 anys allà, i puc parlar també de Granollers perquè porto treballant allà 10 anys, però no puc parlar de Barcelona, no puc parlar de Terrassa, ni de Mataró, ni no puc parlar de Catalunya. Sí que puc parlar de coses grans, de l'11 de setembre, del creix, sentiment nacionalista català, i puc parlar de trets generals d'Espanya, però vull dir que moltes vegades també passa això, no en el seu cas, però jo conec persones que van de viatge d'aquí, de l'aeroport de Barcelona a l'aeroport de Marrakeix, passen una setmana voltant per allà i tornen ja parlant de tot el Marroc. Bé, doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots els que heu vingut i als que ens heu vist per via streaming. I bé, ara recordeu que hi ha el sopar i després l'actuació del Xavier Mayora. Esteu tots convidats. Bona nit. Els organitzadors, els assistents. És que a més així entrem en calor. Encantada.